Bona nit i benvinguts en el magazín d'aquest dimarts. Ens tornem a retrobar amb tots vostès i avui volem començar el programa parlant de cultura i tradicions. De fet, si parlem de cultura i tradicions a casa nostra va molt lligat al que avui parlarem, perquè parlarem de gegants, de caparruts i de la colla gegantera i de caparruts de Ripoll. Des de finals del mes de juliol, mitjans del mes de juliol, té nou president. Avui l'hem convidat a que ens acompanyés en el nostre programa, en el nostre set, en el nostre sofà del magazín, el senyor Lluís Pérez, per parlar una mica justament d'això, de tradició, de cultura, de la importància dels gegants i de la importància d'en Guifré i la Guinadell. Lluís, bona nit i benvingut. Bona nit, gràcies. Què tal? Bé, aquí posant en ordre tota l'entitat, ara. Nou president. Sí. Tu esperaves allò de dir... De fet, si algú et coneix, sabrà que els gegants i la teva vida sempre han anat lligats. Sí, de certa manera sí, des dels 8 anys que vaig entrar a tocar el timbal i he anat pujant. Bueno, esperar-m'ho, tard o d'hora podria passar, no? Però sí que no m'esperava que fos tan ràpid. De mentre ocupava el càrrec de cap de colla i treballava juntament amb l'anterior president, que doncs, aquest estiu va decidir doncs, deixar les seves funcions, no plegar de la colla, vull dir, continuar participant-hi, però sí que en els càrrecs alts doncs, ho va trobar un moment una mica incompatible amb la seva vida i doncs, va decidir doncs, fer el pas al costat i he pujat jo com a president i també a la vegada hem hagut de reformular tota la Junta. Clar, si ets el cap de colla, suposo que ara hi ha un nou cap de colla, perquè, clar, les funcions... Sí. A vegades sembla molt fàcil allà, surten els gegants, però clar, darrere clar. Hi ha una feinada... Que no es veu. Que no es veu, i que avui en parlarem. Sí. Quants membres sou a la colla gegantera? Mira, entre famílies, pares, mares, nens, acompanyants... Total, estem vora una trentena de persones. Però, bueno, sempre estaria de més ser-ne molts més. Perquè, clar, 30 és just per els gegants i els caparruts de Ripoll? Clar, depèn de la funció que tingui cada persona. Entre el gegant, vull dir, per sort, en repartim entre geganters, acompanyants i portadors de capgrossos. I, per sort, no anem escassos de res, però sempre aniria bé tenir més gent per anar encara més segurs a les sortides o a les coses que organitzem dins del poble. Perquè què organitzeu des de la colla gegantera? Perquè us veiem per la Festa Major, sí. Us veiem en festes assenyalades com la Festa de la Llana, sí. El Dia de la Trobada dels Gegants, que és, sí. Que és molt important i en parlarem. Però què s'organitza des de la colla gegantera? En què participeu? Bé, doncs, si parlem d'actes, l'acte principal que organitzem nosaltres és la Trobada Gegantera, que es fa... En els darrers anys s'ha fet doncs, el dissabte posterior a la Festa Major, el dissabte també abans de la Festa de la Llana. Aquest és l'acte que més organitzem. Després sí que participem, en certa manera, doncs, el dia de Sant Eudald, que també, doncs, bueno, antigament amb la comissió de festes que hi havia, ara amb qui hi hagi, doncs, sempre treballem conjuntament en aquest acte. I després el diumenge de la Festa de la Llana i el Casona Pagès doncs, treballem conjuntament amb el CIR, la part dels gegants, que són part de la comitiva. A partir d'aquí, doncs, organitzar actes en si no, sinó que després ens queda la feina de darrere, que és organitzar doncs, la sortida, si anem a algun poble, doncs clar, hem d'organitzar quantes persones serem, com anem, algun tema també de salut, de celíacs, jo què sé, perquè tot això s'ha d'enviar a les altres colles, perquè també tinc una bona sortida, vull dir, hi ha molta feina al darrere. Clar, és que és primordial fer sortides, no, Lluís? Clar, si volem que hi hagi gegants a Ripoll, nosaltres hem d'anar a aquestes poblacions que ens visiten. I quantes sortides feu al llarg de l'any, més o menys? Bé, quan vam començar, me'n recordo que fins i tot va haver un any que vam fer una trobada de 30 colles, aquell any doncs, vam fer unes 30 sortides. Ara ja ens hem calmat. I aquest any, vull dir, entre 50 sortides de Ripoll i sortides de fora són unes 20, però clar, unes 10 ja són a Ripoll i les altres 10 són a fora. Clar, sortides, com dèieu, que a més organitzeu perquè després hi ha el retorn de que ells venen a participar a la vostra trobada, que sí. és el vostre dia aquell, Sí, que ells són els protagonistes. No? Els altres dies formeu part de les altres festes, però aquell dia és el vostre dia. Sí. Tothom s'estima molt, la Guinadell o en Guifré? Jo crec que sí, almenys a Ripoll ho sentim molt, la veritat. Molts cops, vull dir, sempre sortim a Ripoll, estem molt acompanyats, però també quan... Sol ser més quan anem a la comarca, quan sortim de la comarca no ens passa tant, algun cop, també, però quan anem a Can de Bànol, a Sant Joan, on sigui, molta gent de Ripoll puja a veure'ns, sí. Què tenen els gegants? Home, jo crec que la sort que tenim a Ripoll és que són uns gegants ja cada dia més antics. Vull dir, ja rodegen els 80 anys i són uns gegants doncs, que tranquil·lament, amb la mitjana de la població que hi ha a Ripoll, doncs, ja són uns gegants que tothom ha vist. No són uns gegants que tenen 5 anys i llavors costa més agafar-los de pressa, no? Amb 80 anys, doncs,
han guanyat l'apreci i l'estima de tots els ripollesos. Uns gegants que tenen rèplica, que us facilita a l'hora de ballar. Sí, el 2017 es van estrenar els gegants nous, que són els que actualment traiem per fer les sortides a fora de Ripoll i també a les comunes d'aquí la Vila. Però després, el dia de Sant Eudald i el dia de la Festa de la Llana i algun dia en concret, surten els originals perquè són els que han de lluir aquell dia, vaja. Mentre que els nous tenen la funció d'això, de totes les sortides. Que a més aquest any els hem pogut restaurar al taller Aglà de Caçà de la Selva, perquè després de 5 anys ja tenien molt moviment, moltes sortides del darrere i necessitaven una repassada. I els vam posar ben guapos. O sigui que els hem posat guapos, no? Els nous sí. Els nous sí. Escolta'm una cosa, jo deia fer ballar el gegant. I la gegantesa, clar, és que no és fàcil fer ballar un gegant. No. Com ho assageu? Clar, per sort, els nostres potser no es caracteritzen tant pel pes, si més no els nous, però sí que hi ha gegants que sí que el pes és una cosa molt important i has de tenir la força per portar-los, però nosaltres sempre que ho parlem destaquem més l'equilibri. El fet de poder aixecar el gegant, ficar el cap al doc-on-toca, els ombros del doc-on-toca, saber en quina posició de les mans agafar el cavallet, i poder tenir un bon equilibri per poder-lo aixecar, primer, que no se't vagi ni endavant ni endarrere ni als cantons, i després poder caminar tranquil·lament. Sou una colla gegantera jove? Sí, la colla sí. Som des de fa 6 anys que estem en funcionament i després els membres sí que són de... Bueno, hi ha una mitjana de diferents edats, la veritat. Bastant compensada. Perquè, clar, a vegades és allò de necessitem gent més gran per portar el gegant o per fer-lo ballar o el contrari. Perquè en Lluís és un gran ballador de gegants. Però igual que jo, hi ha més gent que ronden els 20 anys i fins i tot menys, però a partir d'aquí també hi ha fins a 40-50 tranquil·lament. Vull dir, no hi ha cap problema d'edat per portar els gegants i per sort nosaltres també tenim una representació de tot. Què vol fer el Lluís Pérez amb la colla gegantera ara que ets president? Moltíssimes coses m'agradaria, no? Però tot hi ha el seu procés. Ara per ara, ja amb la nova junta ho hem anat parlant i tal, i els primers projectes, per dir-ho d'una certa manera així, és un canvi de vestuari dels membres, de nosaltres, passar a portar unes camises i tal, que ja estem treballant-hi. També, a poc a poc, els geganters portar espardenyes de 7 vetes, no anar amb bambes i tal. Vull dir, no és una cosa primordial, però sí que ens agradaria. Després tenim un projecte de restaurar els caprossos, igual aquest any que hem restaurat els gegants, restaurar tots els caprossos, perquè en tenim també molts que són antics, fins i tot que tranquil·lament algun també ja es va estrenar el 1945, que encara es conserva. Després altres han anat passant els anys, però també tenen els seus anys ja. També estem amb un projecte amb el taller Aglà de Caçà de la Selva, ja que hem treballat amb els gegants també amb els caprossos. I això serien les parts més importants. Després també hi ha el projecte dels gegants de goma, que són molt demanats per la població, també el tenim sobre la taula. I ja després, el 2025, arribaran els 80 anys els gegants, que bé, hi hem de treballar molt, però ja tenim també moltes idees. Clar, és que el 2025 sembla molt lluny, però de fet és que és un any i mig, eh? Sí, sí, cada cop el veig més a prop, la veritat. Que és molt a prop i els gegants fan 80 anys, i 80 anys s'ha de fer un pastís d'aniversari molt gran. Clar, vam tenir la mala sort que el 2020 feien els 75 anys i amb la pandèmia no vam poder celebrar res. Però ara venen els 80, que en veritat són encara més importants, per tant, ja tot el que hi vam dedicar en el seu moment ho doblarem per als 80 anys. Hem parlat dels capgrossos. Quants capgrossos hi ha a Ripoll? Perquè, clar, em vam estrenar 4 nous per la Festa de la Llana. No, eren ovelles. Ai, eren ovelletes, sí. Sí, ovelletes que, sí, també parlant d'això, són del CID, però els compartim perquè nosaltres els puguem ballar sempre que puguem, que tinguem nens disposats a ballar-los. Però en tant a capgrossos, una desena, més o menys. A més dels dos que hi ha també al CID, que són l'Eudàlia i la Maria. Que són l'Eudàlia i la Maria, els dos patrons de Ripoll. És bo aquesta unió que hi ha entre entitats, allò de dir, al final treballeu la cultura del poble. Anava a dir això, almenys mentre hi hagi el mateix àmbit, és molt important que hi hagi aquest bon ambient, sobretot per l'hora de treballar i per si mai volem fer un projecte, saber si podem comptar amb aquesta gent o no, i crec que sí. Nosaltres sempre estem oberts a treballar-hi amb ells. Mentre estem fent l'entrevista estem escoltant el so de gralla. Potser és això el que ens falta? Bueno, a poc a poc tenim gent interessada, ja comencem a veure si... Perquè havíem tingut una colla de grallets. Sí, jo l'havia format part, de fet, però sí, a Ripoll va haver-hi la gràcia de... Un cop va començar la colla gegantera de geganters, els grallers van plegar per circumstàncies diverses i des de llavors els gegants van sols, per dir-ho així.
Però bueno, sempre ens hem sortit. De fet, tenim una amistat molt forta amb la colla gentera de Can de Bànol i, per exemple, ells els hi falta geganters i els graders, però tenen moltes ganes de sortir. A més, toquen molt bé, ho fan molt bé, i moltes sortides ens acompanyen i anem junts. O sigui que feu unió entre pobles, també, no? Sí, entre Can de Bànol i Ripoll. La cultura a vegades fa coses impossibles, eh? Que associacions d'un poble i de l'altre s'ajuntin per portar-lo a terme. Vosaltres teniu geganters, ells tenen grallers... I ens ajuntem. I ens ajunteu. Però hi ha una possibilitat que hi hagi una nova colla de grallers? Sí, s'està treballant. La veritat és que tenim moltes ganes que funcioni. Per la part de tabalers sí que està funcionant. Ara falta la part de grada, aviam com ho encaminem. Però sí, aviam si a llarg termini, no vull dir a curt termini perquè potser ens decepcionem tots, però a llarg espero que pugui funcionar. És que quan sents aquesta música fa festa. Sí, saps que hi ha els gegants. Ja ho relaciones. Jo diria que és allò de dir, quan sents la música ja dius... Estem de festa, és festa grossa, per dir-ho d'alguna forma. Sí, ho relaciona tranquil·lament. I si ho acabem arrodonint amb els gegants, quan veus tota la gent i tots els nens, perquè els nens, quan es miren els gegants, se'ls miren amb una cara d'emoció. De sorpresa, total. De sorpresa. A vegades perucs, també. Algun hi ha. Algun hi ha. Sobretot amb els caprosos, més que amb els gegants. És veritat, això, eh? Que voleu fer-ho? Sí, deuen fer més coses, més por. No ho sé, clar, és petit, més baixet, més de la teva alçada, no? Sí, sí. L'altre és més inaccessible. Sí, el veuen més, bueno, també és lluny. Com un home de gran poder, no? Com un mag, jo sempre dic, no? Ara veiem justament els caprosos com... Que n'hi ha de totes les classes, eh? Sí, tenim de tot, la veritat. Tenim des de personatges reals a ficticis, perquè tenim el mateix Tomàs Reguer, però després el Punky mateix no representa cap persona en concret. I va sortir en un moment que tota la moda Punky estava de moda. Segurament. El va fer l'Eudal a la Bau, ens va explicar. I que s'ha quedat a dintre de l'imaginari nostre, no? Sí, de Ripollès, és ben mític. De fet, també marquen èpoques, no? És ben mític, sí, totalment. És mític. Travesseu i travesseu pobles, tant en travesseu que aquesta setmana, que és festa major, a Sant Joan, perquè els gegants de Ripoll n'han apadrinat dos, no?, de gegants. Al llarg de la història? Sí, o molts. No, els gegants originals n'han apadrinat uns quants. Els gegants de Calella, la geganta d'Ogassa, la geganta de Can de Bànol i els mateixos gegants de Sant Joan. Vull dir, ara al setembre tornem a reactivar-nos, hem passat l'agost una mica de vacances. Van anar un dia els gegants a Lleés, però va ser una cosa puntual, a l'agost no hem sortit com a tal. I ara al setembre reactivem i dissabte visitem a Sant Joan de les Abadeses que presenten els seus gegants nous i la restauració dels gegants vells. I doncs en Guifré i la Guinadell, juntament amb els gegants de Cassà de la Selva, seran els padrins d'aquesta rèplica, però perquè a més es tanca un cicle molt graciós que hi ha entre Ripoll i Sant Joan. Explica'ns-el. Bueno, els gegants originals, el 1980, van apadrinar els gegants de Sant Joan de les Abadeses. Després, el 2017, els gegants de Sant Joan de les Abadeses van ser els padrins dels gegants nous. I ara, doncs, els gegants nous seran els padrins dels gegants nous de Sant Joan. Vaja, que som família. Sí, amb Sant Joan estem units per tot arreu. O sigui, les colles geganteres de Ripoll i Sant Joan esteu units per tot arreu, eh? Sí, sí, totalment. Què es fa amb un apadrinament? Que no reixa de ser un bateig, suposo, no? Sí, és com una mica d'acte d'agermanament entre les colles. En el nostre cas, donarem també un petit regal, una ofrena a la colla de Sant Joan que hi hagi o a l'Ajuntament, perquè també estan en ple procés de creació d'una nova colla gegantera que desitgem que triomfi. I després un ball entre els gegants nous i els padrins, suposo segur que hi haurà. Lluís, trobes que hi ha un retrobament amb el món geganter? O sigui, va haver-hi un moment que semblava que les colles geganteres es anaven morint, i ara, pel que veiem, no? És a dir... Bueno, sí, el Ripollès està bastant mort, per sort, però ara amb el temps sí que... Vull dir, hem passat una època segurament també molt marcada per la pandèmia, perquè també és quan més o menys van plegar bastantes, però ara sí que sembla que tornem a arrencar. Per sort, aquest any els geganters de Vallfogona han pogut tornar a sortir. Ribes i nosaltres estem funcionant com podem també, i aviam si Sant Joan hi ha aquesta sort. I què ha de fer una persona que es vulgui apuntar a la colla gegantera i de capgrossos de Ripoll? De Ripoll? Doncs tranquil·lament ens pot venir a parlar a nosaltres, per les xarxes socials, que les tenim totes obertes, envia un missatge i benvingut serà. Sempre estem oberts a rebre a tothom, perquè sempre va bé tenir gent, pel que sigui. Primera sortida, d'ara que us tornem a ficar les piles després de les vacances cap a Sant Joan, tenim més sortides? Sí, ara ja ens falta la fase final del calendari d'aquest any. Dilluns, que serà la Diada de Catalunya, tindrem també els gegants al monestir, on l'entitat farà l'ofrena a la tomba del Comte Guifré
i a l'acabar els gegants faran una ballada a la plaça amb la Copla. Després, el següent cap de setmana, Festa Major Can de Bànol, també anirem, doncs el que feia la Guinadella estaran presents. I després, l'últim dissabte de setembre, participarem al Festival Inspira, com cada any, per fer doncs, la cercavila inaugural. Després, de cara a l'octubre, novembre i tal, ens queda, doncs, anirem a Banyoles, a Ribes Altes, que és a la Catalunya Nord, que ells van venir també aquest any a la nostra trobada, i al novembre a Lloret de Mar. I esperem, doncs, al desembre també poder participar, en certa manera, a la Fira de Nadal. Clar, al final pensàvem, els gegants és cosa d'estiu. No. No, no, és tot l'any. És tot l'any? Sí, sí. Tu sé que és cert que tu decideixes, quan fas el calendari, tu decideixes quan començar, en certa manera, no? Però ja al gener mateix ja hi ha trobades. Festes majors d'hivern i tot això, doncs ja fan la trobada. Doncs el món geganter, que podríem dir que torna a la normalitat, que la pandèmia us va... Ho has dit dues o tres vegades, és allò de dir, la pandèmia va aniquilar moltes coses, eh? Podria haver acabat amb moltíssimes tradicions. Sí, sí, sí. Vull dir, amb nosaltres, per sort, no, però sí que va ser un moment que vam estar també molt fluixos. Les poques sortides que fèiem eren poquets. Ara ja també es nota que anem reactivant, però sí que en general va haver-hi moltes colles, ja a nivell també del país, que sí, van plegar. Quan tindrem el gegant de goma, que tu deies, hi ha molta demanda, què ens falta? Finançament, perquè va haver-hi una iniciativa que no anava lligada amb vosaltres, però tampoc veiem que hagi prosperat. Sí, no la vam impulsar nosaltres, però sí que són gent que formen part de la colla gegantera i els vam donar el màxim suport, però clar, vull dir, sí que és cert que quan els compres per fer, és un guany que tu... tornes a tenir, perquè un cop els vens després, doncs en principi tornes a recuperar els diners que has perdut, vaja. Però clar, són uns diners que des de l'entitat no ho tenim, perquè ja fer un gegant doncs són els seus diners i doncs era reunions amb l'Ajuntament. Ara aviam aquest any com va. Doncs us desitgem la màxima sort, perquè és veritat que tots els que hi ha molts nens que col·leccionen els gegants i al final en Grifé i la Guinadell formen part del nostre imaginari, no? I seria supermaco poder-los tenir per jugar, perquè vull dir, els gegants són macos i en goma també seran, segur. I els nens al final juguen amb el que és cultura popular, també, no? I molt millor, així de cara al futur s'assegura que hi hagi continuï l'estim i l'estima cap a ells. Ens els estimem? Sí, jo crec que sí. Jo crec que sí, jo també, crec que ens els estimem. Si més no, quan fem això, una sortida de Ripoll, o quan fem alguna fira i tal, ho notem molt, vull dir, se'ns acaben les coses, vull dir, guai. Lluís, gràcies per acompanyar-nos, molta sort amb la teva presidència i molta sort a tota la colla gegantera, que us vagi bé l'apadrinament amb els gegants de Sant Joan de les Abadeses i aquí és casa teva pel dia que vulguis. Gràcies. Hem començat parlant de cultura, hem començat parlant de tradicions. Els gegants de Ripoll, que tenen el nou president, que és el Lluís Pérez, que avui ens ha acompanyat. Ens anem a la pausa, res, i fem un gir de 180 graus. Fins ara mateix.